Hola, bon dia a tothom. Després de la ponència de la Heather, la veritat és que el llistó me l'ha posat tal i intentarem estar en un nivell de coneixement dels públics d'aquí, de Catalunya. Des que es va crear l'àrea, hem anat tocant diferents disciplines i la veritat és que el cinema el teníem una mica oblidat i realment va ser l'any passat, venint a la jornada del DA, que vam dir, ens hi hem de posar, hem de conèixer més, hem d'investigar i hem de fer recerca. I amb això hem comptat amb la unitat d'estudis i avaluació que tenim a la pròpia ISEC, juntament amb l'àrea de públics, que ens hem fet aquest repte de posar-nos al dia i fer una recerca dels públics catalans. I en relació també, evidentment, amb Espanya. Ho hem fet també hem fet com una petita pel·lícula amb 7 capítols i amb unes reflexions finals que m'agradaria compartir amb tots vosaltres. Què ens han fet? Preguntes tan típiques com el perfil de l'espectador. Tenim molts espectadors, com ha dit la Heather, de moltes menes, de molts segments, i cada vegada ens interessa més conèixer aquest espectador. I la pregunta que ens fem és qui va al cinema? Amb les dades d'enquesta de participació cultural de 2015 podem tenir informació rellevant, que és que el 2015 tenim un 47,8% de persones majors de 14 anys que van al cinema almenys un cop al trimestre. Els seus motius d'assistència bàsicament és per gènere de pel·lícula, sobretot també per la recomanació d'amics i familiars i del seu entorn, no tant per la crítica o per altres persones que podien tenir una rellevància. En canvi, veiem que la importància de la recomanació és essencial i també es va veient la importància dels tràilers visionats per internet. Us anem donant moltes dades, però és per intentar-les compartir i sobretot anar-les interioritzant. I sobretot els espectadors hi van molt en el dia de l'espectador. Això són dades que hem pogut anar esbrinant amb aquesta enquesta de participació cultural. Altres motius de la no assistència, veiem que és el preu. Si van el dia de l'espectador també és perquè busquen un preu més baix. El preu és un element dissuasori a l'hora d'anar al cinema. Altres temes rellevants són la manca de temps i la situació familiar, i això provoca una no assistència. També l'oferta propera al lloc de residència fa que hi ha un 10% de catalans que no tenen un cinema a prop. Això també ha sigut arrel de la davallada de pantalles amb la digitalització. Hem perdut també 27 pantalles per poder oferir cinema. I sobretot una cosa també rellevant és que les descàrregues de pel·lícules no desincentiva l'assistència en el cinema. Són dades significatives que ens dona una visió global dels espectadors del cinema a Catalunya. Altres dades hi ha aquestes a nivell més europeu, de la Comissió Europea, que ens defineixen més els tipus d'audiència. En aquest cas, ens estan explicant que el cor dels públics del cinema està en un 62%, que són aquests tres tipus d'audiències que veiem aquí a la pantalla. Els addictes al cinema, amb un 24%, que veuen tot tipus de pel·lícules i que són cercadors d'informació i que estan molt interessats en els making-ofs i en les tècniques de màrqueting per fer la difusió de les pel·lícules, com també els consumidors selectius, que aquests els falta temps i també el tema diners també és important, però seleccionen uns films més sofisticats, que són diferents del tercer grup, que són els blockbusters, que tenen un gust més mainstream i que es defineixen com a fans del cinema. Prefereixen l'acció, l'aventura i a vegades van a veure comèdia sempre i quan sigui de cinema més autòcton.
Aquests, com us dèiem, són el cor dels públics de cinema i després hi ha dos grups més, amb un tant per cent elevat també, un 21 i un 16, els ocasionals amb un 21, que són consumidors lights de cinema i de cultura en general. La Heather també explicava que qui és consumidor de cultura pot ser de cinema i d'altres coses. També ens trobem en aquest cas i que veuen tot tipus de pel·lícules però en menor quantitat. Els indiferents són aquests poc fans dels cinemes però que tampoc miren pel·lícules en versió pirata, diguéssim. No els interessa el cinema. Anem a passar al segon capítol que hem preparat, que seria els públics que van a les sales de cinema. Tenim dades del 2015, que hi ha un increment d'un 8,10% més de públic en el 2015. Estem a 18.861 espectadors. Té una dada rellevant d'aquestes que us adjunto aquí a la pantalla, és la quantitat de títols exhibits i estrenats. Veieu que els estrenats són uns 500.000 i que doblen una mica més els títols exhibits. Per tant, vol dir que hi ha moltes reposicions també. Una altra dada significativa i una mica preocupant és el tema del català, que només un 3,2% d'espectadors van triar pel·lícules en català, sigui originals, doblades o subtitulades. Hi ha un decreixement de la llengua catalana en el cinema. Això és una realitat. I també, com us deia, l'oferta de sales a Catalunya va baixar en 27 sales menys referent al 2014, motivat, com us deia, el fet de la digitalització. Bé, també fèiem una petita diapositiva destinada a les pel·lícules més vistes a Catalunya. Aquí veiem com 8 apellidos bascos, aquest fenomen amb la seqüela en català, té una repercussió i aconsegueix una quantitat important d'espectadors. Veieu les 5 pel·lícules més vistes a Catalunya i també les 5 pel·lícules de producció catalana. Cada vegada més els productors busquen coproduccions i Catalunya també participa d'aquesta globalització amb la recerca de busca de coproductors. Més dades en aquest cas són dels cinemes comercials. Aquí tenim els 8 cinemes comercials de més de 500.000 espectadors. I una dada significativa o curiosa és que els dos primers en el rànquing no són a la ciutat de Barcelona, són a Cornellà i a Terrassa. I, per exemple, també una altra significativa és que Girona i Lleida no són en aquest primer rànquing. Més dades. L'efecte preu. L'efecte preu, tenim dues ocasions que podem veure que els espectadors es belluguen per la recerca d'un preu més econòmic. És amb la Festa del Cinema, amb dues edicions, veieu aquí les dades, i l'increment cada vegada, primer un 52% i després un 58%. És significatiu la mobilització que ocasiona la Festa del Cinema. I també els dimecres al cine, el dia de l'espectador, veieu que també aconsegueix un tant per cent elevat d'un 17,9% en un dia així més entre setmana. Més efectes, també veiem el que comporta els efectes de premis. Tenim els Premis Gaudí, Premis Goya, i és rellevant quan una pel·lícula és premiada, significa tornar-se a visionar, i això aquí hem posat un exemple com és el cas de Truman, el que va significar. També de significatiu i que pensem que ha començat però que pot tenir molta incidència, sobretot per fomentar els títols de producció catalana, hem posat també el circuit de cinema català que està fent aquesta feina a l'Acadèmia del Cinema, que el 2015 va començar a projectar 10 títols en 15 sales i amb una quantitat petita d'espectadors, però que esperem que això vagi sembrant sobretot en el territori i també per poder visionar les pel·lícules de producció catalana.
Passem ja en el següent capítol, el del públic cinèfil, i anem a definir-lo o anem a diferenciar-lo en cada cas una mica. Veiem que hi han, han sorgit en aquests darrers anys tres cinemes que es dediquen al públic en versió original, els Onzeig, Boliche, Texas, i també el cas d'Icària, que fa una barreja entre ofereix tant cinema comercial com cinema en versió original. Aquí tenim els resultats i, com us deia, les versions també subtitulades en català són encara minoritàries. També tenim una altra sala que renovada en el cinema Nàpols, dirigida per de la mà de Nacho Sardà, que ofereix aquesta programació adreçada a un públic cinefiló nostàlgic. Aquí estem veient com les reposicions estan al dia i que hi ha tota una sèrie de fragment de públic que els interessa. I com a fenomen que hem d'estar atents i observant és altres maneres de programar o que el propi públic pugui decidir què vol anar a veure i amb qui vol anar a veure i amb quin cinema vol anar a veure. Això seria el cas de Screamly, que ofereix aquest sistema de cinema on demand mitjançant el crowd ticketing, que col·laboren amb xarxes cinemes on exhibir la pel·lícula escollida a proposta del públic. Han començat, hem d'anar veient que són maneres diferents de programar i que el públic comença a tenir també un poder decisiu com i quan vol anar a veure la pel·lícula. Evidentment, també el fet de que la Filmoteca hagi traslladat el seu espai en el Raval ha significat també una gran diversitat de cicles, moltes més pel·lícules, més taules rodones, més exposicions al voltant del cinema. Això significa que pot cobrir una diversitat més alta i anar segmentant cada vegada més i oferir programació tant per poblacions determinades que hi ha aquí a Barcelona. Hem posat el cas d'exemples com cicles que han vingut més, han estat atrets per la població alemana o la població sud-americana. Això és una realitat que està cada dia més patent en la Filmoteca. I sobretot també no deixar de la feina que està fent en el territori amb les sessions de programació a la resta de Catalunya. Aquí teniu les sessions i els espectadors d'aquest 2015. Un altre públic molt especialitzat i molt cinèfil són els cineclubistes. Evidentment, la xarxa de cineclubs, que ja té més de 100 anys d'història, estan fent una feina molt significativa també en el territori i en aquests moments compta la federació amb 51 cineclubs federats. Són un públic organitzat, amb criteri, amb per sobre del criteri comercial, són entitats o associacions locals que sobretot treballen en xarxa i amb diversitat. I aquí el que també es valora molt és l'experiència. Per què? Perquè conviden a directors o intenten que els diferents programacions hi hagi un esdeveniment únic. Realment estan fent una feina impressionant i que tenim dades del 2013, no hem pogut obtenir dades més actuals. Bé, un altre públic que cada vegada es va eixamplant i que fa molta feina també és el públic que va als festivals. De festivals a Catalunya en tenim més de 100, però des de l'ISEC estem ajudant a 25 festivals que tot plegat estan aglutinant una quantitat de 300.000 espectadors. Aquí tenim els seus logotips d'aquests 25 festivals que hem escollit, però com us dèiem hi ha una diversitat molt més elevada de festivals. Evidentment, ara cada vegada els festivals van acompanyats d'unes programacions paral·leles destinades a la creació de públics. El DEA és una mostra mateix. I evidentment el festival estratègic de llarg recorregut, de 48 anys de feina, és el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya,
que veieu que en aquest darrer any hi ha hagut un increment important de més d'un 6% de que l'any anterior d'espectadors, són motivat molt per avançar la programació, per oferir les ventes d'entrada amb ticketing, per totes les activitats que genera el festival. Tot això ha consolidat més aquell públic que ja tenia fidel, però que cada vegada més es consolida i guanya cada vegada més adeptes i més notorietat. Un següent capítol seria els altres esdeveniments que també motiven que els espectadors surtin del cinema i vegin el cinema de formes diferents. Seria el que anomenem cinema a la fresca, però que aquí tindríem dos exemples. El cinema lliure a la platja, que realitza la programació de tipus independent i alternativa i que es du a terme a la platja de Sant Sebastià a Barcelona, com també la Sala Montjuïc del programa de pel·lícules de tots els temps en el Castell de Montjuïc. Un altre esdeveniment singular per la feina que està fent i per donar rellevància al documental, un gènere en concret, és la feina que està fent Docs Barcelona amb el documental del mes, tant aquí a Catalunya com a Espanya com a Llatinoamèrica. 38 sales a Catalunya, 25 a la resta de l'Estat i 8 a Llatinoamèrica. En formats internet, DVD i a les biblioteques de Catalunya. L'objectiu bàsic d'aquest esdeveniment del documental del mes és la descentralització i la promoció d'igualtat d'oportunitats audiovisuals a tota la ciutadania. Realment s'està fent una feina també en part similar al que es fa potser també en els cineclubs, perquè després també generen debats i xerren amb els autors o amb gent vinculada al programa d'aquell mes determinat. També recullen una quantitat important d'espectadors en versió sala, en versió online i en versió DVD. Evidentment, també pensem en un altre capítol, que és el del públic non-theatral. Aquí s'han desplegat moltes plataformes legals a Espanya. Veiem que representa un 3,4 del total d'ingressos de distribució de cinema i de vídeo, és a dir, 18 milions d'euros, i aquest 3,4% significa el pagament de visió de pel·lícules amb streaming o programes de televisió o distribució de vídeos i streaming o distribució de vídeos en on demand. Aquí hem posat una quantitat que estan de plataformes. Les que creiem com més significatives que estan aquí a Catalunya, evidentment, Filmin, una empresa catalana nascuda el 2007, que ja ofereix 250.000 pel·lícules al mes, més 25.000 curtmetratges, sèries i documentals. Actualment té 300.000 usuaris, més de 100.000 seguidors en xarxa, i a Catalunya arrelat amb un 35% que són usuaris catalans. Netflix, hem d'esperar a veure què passa. Ha entrat aquí a Espanya a partir de l'octubre de 2015 i a hores d'ara no tenim dades respecte a aquesta plataforma americana. També hem de tenir present tot el que són les descàrregues il·legals i què signifiquen. En concret, aquí la font nostra ha sigut l'Observatori de Pirateria i les dades bàsiques venen a ser aquestes que us hem posat en la pantalla, que són un 37% dels internautes piratejen pel·lícules i el 2015 s'estima que van piratejar 898 milions de pel·lícules en físic i en digital. Aquí veieu l'estimació de valor de la indústria i del lucre cessant. El lucre cessant és l'estimació de l'import que realment es facturaria si no es pogués piratejar. També el sector videogràfic, ens havíem pensat que potser ja s'havia desaparegut, segueixen havent-hi botigues en concret, fan la seva feina, recapten també aquests milions d'euros, 65 milions d'euros en el sector videogràfic a Espanya, que inclou el lloguer i la venda. Representa un 6,7 més que l'any anterior, per tant no vol dir que es mori, sinó que al contrari, aquest creixement vol dir que segueix tenint vigència a les botigues videogràfiques.
També un paper rellevant el guardem en les biblioteques. La biblioteca és un servei públic que consta a Catalunya de 385 biblioteques, que totes elles tenen material audiovisual, per tant, que poden oferir préstec de tot aquest material audiovisual. El 2015 significa que dels 14,6 milions de préstecs, el 22% eren de contingut audiovisual. És una dada també significativa per la tasca que es fa des dels centres, des de les biblioteques públiques. Hem posat també aquest capítol diferenciat del públic infantil perquè creiem que és un públic de futur. El públic que si s'arrela i a més té molta proximitat i entén més com es fan les pel·lícules, com és tot el món audiovisual, tindrem un públic més preparat per seguir tenint interès per l'audiovisual. Aquí veiem, destaquem el meu primer festival organitzat per Modivan, que és una iniciativa de volum important també en el territori. Van començar a Barcelona i ara ja estan fent les sessions en gira. També les distribuïdores que han sortit darrerament. El 2014 Drac Màgic va treure Pac Màgic amb 17 títols de cinema europeu. També Rita and Luca Films, que va néixer l'any passat amb una aposta per un programa de col·lecció per foment del gust per les pel·lícules que s'allunyen dels cànons estètics i narratius. I també Cinètic, que és un projecte ja del 92 dirigit per en Cefa Ponsatí amb la voluntat de veure i viure el cinema d'una altra manera. Són projectes al voltant d'aquest públic infantil de distribució. Evidentment, sense formació de nous públics no podríem anar construint aquest públic de futur i aquí hi ha tres projectes molt significatius i singulars, cada un d'ells a la seva manera. Drac Màgic, que ja porta 40 edicions amb el seu programa de Construir Mirades, aquí tenim dades del 2015, o a Baocu, que organitza el programa pedagògic a les escoles i als instituts, implicant molt els professors i també els mateixos realitzadors, guionistes, gent que de l'ofici, vinculant-se molt propers en els professors i en els alumnes. Són dos projectes, més d'iniciativa privada, i la tercera iniciativa, evidentment, és des de la Filmoteca amb els serveis educatius. Hi ha dos programes, l'Aula de Cinema, aquí tenim les seves dades, i la Filmoteca per les escoles. I darrerament ara estan desenvolupant una maleta pedagògica que encara hem de veure els resultats i com es va desplegant. I per últim, aquí a la Filmoteca, en l'àmbit infantil, també és significatiu el Premi Públic del Cinema Europeu. És una participació que també veiem aquí uns títols presentats. Al final, com no, de tots aquests 7 capítols treballats amb equip, com us he dit, per la unitat d'estudis i recerca de l'ISSEC i de la pròpia àrea de públics, fem unes reflexions que les voldríem compartir amb vosaltres perquè creiem que totes aquestes dades, com deia la Heather, si no s'interpreten, si no ens quedem igual, aquí hem de fer algunes coses o ens ha de qüestionar. I és el que fem amb aquesta última diapositiva, que veiem que els públics són diversos, són permeables, però realment molt desconeguts individualment. Quan deia la Heather que no coneixem el nostre públic, que cada vegada és més segmentat, i això és d'aquí ve que diem que és desconegut individualment. Sabem de forma grupal, però no en sabem a nivell individual. La situació actual, fem aquesta reflexió, estem que el llenguatge audiovisual està entre les tres primeres pràctiques culturals, similar al que està el llibre o al que està la música. I l'aspiració que hauríem de tenir, que poso com a repte de crear eines per aquesta aspiració, seria arribar a la mitjana europea, que actualment està a un 52%.
si estàvem amb un 47,8, tenim un repte a davant d'arribar a aquesta mitjana europea. També veiem, com us deia en algun moment, és el decreixement de la presència de la llengua catalana. També és una reflexió que hem de fer conjuntament i intentar trobar sortides i normalitzar el català també. En quant a la recuperació de públic dels darrers anys, això anima perquè veníem d'una davallada de públic i ara ja estem veient un creixement petit però paulatí, que la qual cosa ens fa ser més esperançadors. Evidentment, té que veure amb els fenòmens de taquilla, té que veure amb l'atenuació de la crisi i amb les polítiques de preus que han començat a treballar. Què hem de seguir fent? Crear nous públics. Per això és tan important el que fan els festivals, el que fa la Filmoteca, el que puguin fer diferents cinemes o projectes que estiguin impulsant l'audiovisual. Hem d'intentar que la itinerància al territori sigui cada vegada més present, que tothom pugui gaudir amb una certa proximitat de la programació audiovisual. També, si el cinema es viu com a experiència, creiem que aquesta proximitat també serà més singular i més rellevant. També, evidentment, els preus, si hi ha polítiques de preus més atractius, farà que una sèrie de persones que no hi poden anar, potser per dificultats econòmiques, els hi faciliti més, que tingui més possibilitats. Sobretot també contemplem la formació pels públics no professionals. Evidentment hem dit els programes escolars, però també pot arribar a molts targets de públics. Aquestes formacions, quan dones eines, també la gent cada vegada més se sent o entén o té més capacitat crítica per poder i necessitat de visionar audiovisuals. I evidentment també molt expectatius amb les hibridacions de formats i disciplines. Us poso un exemple com el propi Auditori de Barcelona programa cinema amb l'orquestra de l'Auditori. Són formats que de barreja disciplines que obren camins també per arribar a l'audiovisual de forma diferent. I per concloure, voldria acabar amb un repte. És conèixer qui va al cinema. Cada vegada tenim més dades, tenim més informació, però hem d'anar coneguent més aquest individu, aquest interès personal. Aquí nosaltres el que sí oferim des de l'ISEC, conjuntament amb l'ISDE, és totes les formacions que estem fent per totes les persones que estan treballant en públics, que estan treballant en comunicació o estan treballant en màrqueting. Sabeu que és aquestes formacions les anem fent al llarg de l'any i que a vegades són generalistes i a vegades són molt explícites, com la d'avui, d'una disciplina concreta. Però també entenem que podem aprendre molt d'altres disciplines culturals, la qual cosa us animaria, sens dubte, a seguir participant en aquestes formacions que oferim de forma gratuïta. I com a última eina us volem explicar, com potser alguns de vosaltres ho sabeu, és el blog de públics culturals que vam posar en funcionament fa un any. És un blog per compartir coneixement. Totes aquelles dades que podem conèixer les estem actualitzant dia a dia de totes les disciplines de forma transversal, però que també us animem a que pugueu vosaltres escriure, i és una eina que creiem necessària per tot aquest coneixement poder-lo anar compartint i poder aprendre. Pensem que cada dia estem aprenent de cada disciplina o de cada espectador. Observant a l'espectador, tan sols amb això podem entendre moltes coses del seu comportament. I si volem que les arts, i en concret l'audiovisual, sigui present en els hàbits culturals, hem de conèixer què vol el públic. Per això posem aquestes dues eines a la vostra disposició i aquí s'acabaria la ponència. Gràcies per escoltar, i si teniu necessitat de més informació, aquests dies hem recollit molta informació que podem disposar, que anirem penjant en el blog, i també això, dius que la pròpia ponència estarà a partir d'avui mateix en el blog penjat. Gràcies per tot.